obre els ulls, els sentits, i veuràs aquesta terra nostra, aquest cel, el riu clar i aquesta arbreda fosca i poblets i ciutats i els camins, corulls de llum i ombra, pots comptar amb la nostra gent. Depèn. Darà un cop més, mira com la tarda mira com la nit ves al matí. 68 punts, molt bé, com et dius? Andrea. Molt bé, Andrea, felicitats. Aplaudiu-la ben fort, va. Desi. Molt bé, és. És la terra